La plana major del PP ha donat suport avui als companys del partit a Granollers. Ho han fet al Parc de Ponent, on aquest dilluns s'han descobert unes pintades amb amenaces de mort cap al PP de la capital vallesana, amb una al·lusió al crim que fa poc va patir la popular de Lleó, Isabel Carrasco. La vicepresidenta tercera del Congrés ha visitat el lloc expressament per demanar al conseller Espadaler que trobi els culpables. Mentre amb un partit popular, amb un partit democràtic, amb un partit votat per la ciutadania a les urnes i amb llibertat, l'estan amenaçant de mort, a mi que no em diguin que això es viurà amb tranquil·litat i sense cap tipus de conflicte. Per tant, li demano al conseller Espadaler, i molt seriosament, que nosaltres som igual de catalans com ell, i que ell el que ha de fer és posar en marxa, treballar els Mossos, els cossos de seguretat d'aquí a Catalunya, que són els Mossos d'Esquadra, que vinguin a mirar si hi ha càmeres, si no hi ha càmeres, qui ha pogut fer aquesta pintada, que comencin a agafar testimonis d'aquí a la plaça, perquè avui mateix estem aquí i veig molta gent aquí en aquesta plaça. No em crec que aquell dia, amb dos cartells tan grans, ningú veigués com es feia aquestes pintades. Montserrat també demana que tots els partits facin una condemna conjunta d'aquestes amenaces, descobertes dilluns i borrades el mateix dia. Ha estat avui dimecres que el portaveu del partit a Granollers ha fet la denúncia als Mossos. El més fumut seria que, esclar, que això sigui aquesta persona o persones siguessin, que siguessin algun partit polític i llavors això seria més peligut. Perquè, clar, això m'aporta a pensar que és allò que ja ha dit aquesta frase que diuen lo que no hemos conseguido en las urnas lo conseguiremos en la calle. Gutiérrez ha agraït el suport que ha rebut per part de l'alcalde un cop s'han descobert les pintades.